Ai, que ja comencem, que tenim cobertura Carnaval una setmana més. Avui ens visiten els companys d'Espectrum Compassa, que l'any passat van acabar en quarta posició. Ens explicaran bueno, el balanç que van fer de la passada edició i tot el que espera per enguany. Així que, si us sembla, arrenquem. Ràdio Ciutat de Tarragona, la ràdio carnavalera de la ciutat. Molt bona tarda, benvinguts una setmana més a Cobertura Carnaval, un dijous més amb vosaltres, a tercer programa ja d'aquesta cobertura carnavalera que un any més fem i apostem des de Ràdio Ciutat de Tarragona. I com us dèiem en aquesta introducció, avui ens visiten una comparsa nova, una comparsa jove, són Espectrum Comparsa, i per part d'ells ens visiten Alberto Vázquez, director, creació i disseny de la comparsa. Molt bones, benvingut. Bona, bones tardes. També tenim a la Luisa Ortega, tresorera i membre responsable de disseny, benvinguda. Hola, bones tardes. I també tenim exposant-nos aquesta disfressa d'aquesta pantera negra, la Judit Almazán, que és membre de la comparsa. Gràcies per acompanyar-nos i per lluir-nos aquesta temàtica de la que ara conversarem. Però, si us sembla, com sempre ens agrada fer per introduir i recordar els oients i els nostres seguidors, la vostra comparsa, que és molt recent, expliqueu-nos en quin any vau començar, encara recordo quan vau vindre a explicar-vos i a presentar-vos, on esteu ubicats i quants membres teniu. Bueno, Espectrum Comparsa nació en el año 2018 y ya empezamos con, bueno, mediana gente, entre 40 y 50 personas, y a medida que hemos progresado estos dos años, hemos aumentado y estamos ya en unos 60 participantes. Estamos ubicados en el barrio de Torreforta, aquí en Tarragona, y poca cosa más. Doncs abans de continuar, com sempre ens agrada fer, és involucrar també els nostres seguidors, els nostres oients a participar amb nosaltres. Ja sabeu que podeu fer-ho no només amb les xarxes socials, compartint tots els continguts, fent likes, compartint, deixant comentaris sobre els programes, sinó també entrant en el programa, en el nostre concurs de caixes, amb els que podeu bueno, aconseguir, d'una banda, optar a tindre entrades dobles per la gala disfressador del 16 de febrer a la Tarra Corena Plaça, i que un any més, des de Ràdio Ciutat de Tarragona, us farem la transmissió en directe, com també podeu aconseguir aquesta fabulosa tassa del programa. Què us sembla? Vosaltres la voleu també? I tant que sí. Us la tindreu que guanyar, eh? No. Ara us explicaré com. Els de casa com ho podeu fer? Doncs enviant-nos un missatge, ara ho veiem a la pantalla, al 622 39 67 00. 622 39 67 00. Un missatge a WhatsApp, simplement dient que voleu participar amb nosaltres, amb el vostre nom i cognom, i nosaltres us posarem aquí dins, entre tots els participants, per treure un numeret que ja podem anar fent. No, després, ho farem després, més tard, així deixem una mica d'emoció. I podreu concursar amb nosaltres. Ja sabeu, tenim tres capses, vosaltres escolliu el color, i dintre, a veure què és el que us toca. Més tard jugarem, perquè ara estem, com dèiem, amb la comparsa Espectrum, que aquest any venen a fer balanç del passat carnaval amb aquesta quarta posició. Moltes felicitats, perquè si no recordo malament tinc aquí anotat que havíeu quedat en el vostre primer any en la posició 19, per tant una escalada brutal en el passat carnaval, quedant en aquesta quarta posició amb la temàtica de la Pantera Negra, no? Quin balanç feu? Bueno, el balanç és super positiu. Tú bien lo has dicho, quedamos el primer año en un puesto 19 y claro, el hecho de que al siguiente año remontáramos de esa manera hasta un cuarto puesto, pues imagínate la ilusión, la emoción de los comparseros, de todos nosotros, pues fue enorme, fue el doble de enorme que si hubiéramos quedado en un 15 puesto en el primer año. Una quarta posició, però a la disfressa d'or vau quedar en tercera posició, per tant, una posició més amb 506 punts. Això, com us ho preneu? Es que el año pasado es que nos dio un subidón quedar en cuartos y terceros en disfressa, veníamos de no haberlo ni siquiera clasificado, y entonces la verdad es que ya nos quedemos emocionadíssimos. Clar, en disfressa any... ja, en rua ja, ni te cuento. El primer any vau quedar en la posició 19, recordem que la classificació són els 15 primers per a l'any següent poder tornar a sortir també a la rua del diumenge. I quina posició pensàveu que quedaríeu en aquesta segona edició que participàveu? Pues nunca se sabe a ciencia cierta. La verdad es que el carnaval de Tarragona es con un nivelazo. Entonces nunca sabes en qué puesto puedes quedar. Puedes hacer durante el transcurso del trabajo del disfraz
decir, wow, qué bonito es, vamos a quedar en muy buena posición, pero luego ves al resto con pasas, con esos trajes que sacan, esas puestas en escenas que nos preparan, y la verdad es que nunca se sabe qué puesto puedes quedar. Uh-huh. Recordeu-nos la temàtica del primer any, era? Adiós a Medusa. Adiós a Medusa. Us va desanimar el fet de quedar en la posició 19 o encara vau agafar més ganes de dir, pues l'any que ve... La verdad que cuando no nos clasifiquemos nos vinimos como un poquito abajo porque al menos nuestro objetivo como comparsa nueva era estar entre los 15, como supongo, como todas, todos los años. Y la verdad es que, claro, el primer impacto sí, pero luego no, porque la verdad que las felicitaciones de nuestros compañeros, las comparsas y todo, bueno, nos dio un subidón y dijimos, venga, va, vamos a demostrar que podemos estar ahí los 15. I bueno, així fue. En aquesta passada edició anàvem amb aquesta temàtica que ara ja podem veure aquí contemplada, la Pantera Negra. Expliqueu-nos una mica aquesta temàtica, quins materials heu utilitzat, heu treballat, els colors ja els veiem els negres, no? Per exemple, la passada setmana ens visitava la Ballaruga, que també comentàvem que el negre és potser un color una mica arriscat. Sí, la verdad es que teníamos... Tenemos una anécdota con el tema del disfraz, ¿eh? Ahora vamos a empezar por ahí. Sí, mejor. Nosotros en un principio no íbamos a ir de pantera, sino que íbamos a ir de zorros. Uh-huh. Teníamos unas ideas con pelos, con colores naranjas, dorados. Y luego poco a poco dijimos, fuimos mirando materiales y dijimos, ostras, pues podríamos ir un poco más potentes. Sí, no le encontremos agresividad, por decirlo de alguna manera, al zorro. Lo veíamos como un poco que se nos quedaba, que no le daba el impacto que nosotros queríamos. Uh-huh. Entonces... El zorro al final se convirtió en pantera y la verdad que el resultado fue muy bueno. Fue muy bueno. Molt bé. Ara podem anar veient imatges també de la rua, de la vostra participació, la vostra posada en escena. Expliqueu-nos una mica l'experiència del passat any en la rua. No sé si en el vostre cas us doneu més importància a la rua, al concurs de comparses o a la disfressador. Bueno, la verdad es que nos lo intentamos trabajar todo. Tanto sea el concurso como de disfresa, como el de la rueda de Yuimen. Así que no tenemos un favoritismo en el tema de concursos. Intentamos hacer siempre lo mejor que podemos, con mucha ilusión, muchas ganas, y vamos siempre pues, con todo a todo. Uh-huh. En el cas de la rua i també la disfressador, la composició eren aquests dos grans ulls de la pantera, sí. No? Uh-huh. A nivell econòmic, sempre parlem que és molt costós, no?, fer front a les despeses personals de cada membre de les comparses. En el vostre cas, més o menys el cost per persona del passat any, quin era? Entre 250 i 300, comodista, se suele ir el traje, sí. Aparte maquillaje. Sou de les comparses que ho treballeu tot valtros, manualment també? O... Sí, també. Sí, hacemos talleres semanales y la gente se trabaja su traje y todo lo que saque en la rúa. ¿La gent és participativa o costa una mica tirar...? No, sí, están muy involucrados. Nosotros tenemos unos talleres y la gente, la verdad, que están muy dispuestos y la verdad que sí, se lo trabajan mucho el traje. Molt bé. Si haguéssim de fer autocrítica, quines coses creieu que podríeu haver millorat? Quines coses potser van fallar? Bueno, la verdad es que este año, ya te digo, como ha sido tan emotivo, tan ilusionado, no hemos hecho ese balance tan de autocrítica, ¿no? Pero bueno, yo sí... Como soy un poco el diseñador del traje, si podía decir algo así, un poco de crítica. Quizás el traje de rúa, uh-huh. Que era bastante negro la parte delantera. Claro, el hecho de trabajar con pelo te impide mucho el poner complementos, porque se sobresale el pelo si le pones una piedra. Entonces, quizá hubiera potenciado más la parte delantera, pero bueno, es ya un poco por meter el dedo en la llaga, pero... Estamos, la verdad, que el resultado ha sido muy positivo y valoramos bastante positivamente el resultado. Molt bé. És curiós, no?, que comentàvem tant la Ballaruga com vosaltres heu apostat per aquests colors negres i platejats i us ha posicionat en tercera i quarta posició. O sigui, que vol dir que el risc ha sigut positiu. Ha tingut bon resultat. Sí, rompemos el tabú, ¿no? Siempre se dice, no puedes ir de negro porque no vas a brillar, no se te va a ver, vas a pasar desapercibido. Y fíjate, es poner un poco de negro, un poco de brillo y el azul turquesa, que yo creo que ha sido el toque ideal, y aquí estamos. Supongo que el hecho está en combinar los colores y darle un impacto visual al negro para que resalte. Uh-huh. Si no és Esport i Som i Serem, són les comparses que van guanyar el passat carnaval. Enguany, per això, porten els sèquits a Reial. Quina valoració feu vosaltres de les comparses guanyadores del passat carnaval? Es que el carnaval cada vez está tan difícil y es tan complicado que supongo que de todas las que nos presentamos, cualquiera en cualquier posición, es que, no sé, yo la verdad que bien. No, yo lo felicito porque muy bien.
Yo opino igual que Luisa, que la verdad es que los dos puestos fueron merecidos. Sinus Sport estuvo espectacular, muy brillante, ya sabemos que es una escuela de baile, por lo tanto la puesta en escena es súper. Y Somi Sen también llevó una puesta en escena muy potente y yo creo que es lo que les elevó al podio. Seguirem ara parlant amb els companys d'Espectrum. Anem, si us sembla, ja amb el concurs. Tenim aquí preparades les caixes. Hem d'escollir concursant. Vinga, traiem paperet. Jo mateix. Tots aquells que heu enviat un WhatsApp per participar. Doncs Ivan Barberán. Ivan Barberán, anem trucant-lo i quan el tinguem el saludem. Tenim tres caixes de colors, blava, verda i vermella. Si haguéssiu d'escollir vosaltres una, quin color escolliríeu? Jo me quedaria con l'azul. L'azul de pantera. Sí. Molt bé, doncs a veure l'Ivan... Ivan es deia, no? Ivan Barberán. A veure quin color escolleix. Ja sabeu, missatges de WhatsApp al 622 39 67 00 per participar amb nosaltres, per aconseguir entrades per la disfressa d'or, entrades dobles, o la tassa del programa. Mireu que xula, eh? Aquí la tenim, perquè es vegi bé. Ivan? Sí, estic aquí. Hola, molt bona tarda, sóc Adrià Requesens, et truco de cobertura Carnaval de Ràdio Ciutat de Tarragona. Sí, molt bona, bona tarda. Havies enviat un WhatsApp, no?, per participar amb nosaltres? Correcte, correcte. Fa temps ja que esperava la vostra trucada. Ets seguidor del programa? Sí, la veritat és que, sobretot quan és època de Carnaval, l'escolto bastant. Molt bé, així m'agrada. Doncs mira, ja saps la dinàmica, doncs, no? Tenim tres capses, una blava, una verda i una vermella. Has d'escollir una. Doncs la blava, ho tinc claríssim. La blava, vosaltres, havíeu dit... Sí. Igual, blava, molt bé, Ivan, molt bé. Havíeu coincidit, avui ens visita la comparsa Spectrum, que van quedar en quarta posició. Doncs a veure què t'ha tocat. Prova. A veure. Ets persona valenta? T'atreviràs? Mira. Que sí. Digues, perdona. Jo que sí. Mira, la prova consisteix en com segueix la cançó. Sonarà una cançó, és el clàssic joc de la cançó, no? I tu hauràs de seguir, hauràs de cantar com segueix el tema musical, d'acord? Vinga, va, provem-hi. Vinga, va, escoltem la cançó. Si tú me llamas, nos vamos pa tu casa. Nos quedamos en la cama, sin pijama, sin pijama. Comprovem? Molt bé, Ivan! Felicitats, te la sabies molt bé, eh? Vosaltres sí, la sabíeu també? Sí? Ah, és molt escoltada ja, no? Segurament que no sonarà... No ho he posat molt difícil. En guanyar la rua. Doncs escolta, mira, entres a la llista de persones que podeu optar a les entrades de la disfressa d'or en el sorteig que farem quan arribi la setmana prèvia i també t'emportes la tassa del programa. Això sí, hauràs de vindre a la ràdio a buscar-la i a fer-te foto. Vale, perfecte. Doncs aquí t'esperem, eh? Tu participes al Carnaval en alguna comparsa o te disfresses o alguna coseta o què? Sí, la veritat és que sí. Colors Fantasy, a Torreforta. Ah, molt bé. Doncs... I de què aneu? Aquest any? Sí? Bueno, sí, la temàtica sí que es pot dir. Anem de Harry Potter. Ah, molt bé, Harry Potter. La temàtica es pot dir, sí. Vosaltres veniu la setmana que ve, eh? Però jo ja així ja me vaig apuntant les temàtiques. Sí, molt bé, sí, doncs... Sí, perfecte. Doncs a gaudir del Carnaval, eh? Moltes gràcies per haver participat. Molt bé, gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Doncs ja ho heu vist, molt fàcil participar. Només teniu que enviar un missatge 622 39 67 00 amb el vostre nom, cognom, indicant que voleu participar. Nosaltres traiem paperet i si entreu en directe, telefònicament, escolliu un color, una caixa i us emporteu la tassa del programa i opteu a entrades per la disfressa d'or del 16 de febrer, que un any més, com dèiem abans, des de Ràdio Ciutat de Tarragona tornarem a retransmetre. I avui, com sabeu, estem amb la comparsa Spectrum comparsa. Estàvem analitzant precisament la passada edició, no? Aquesta puntuació, aquesta quarta posició, la vostra temàtica de la Pantera Negra, fèiem balanç també de les comparses guanyadores, i us pregunto el mateix. Vosaltres, enguany, quina és el vostre objectiu després d'haver quedat en quarta posició? Bueno, l'objectiu és sempre, pues, eso, el intentar mantenerte, ni que sea, estar entre las 15 posiciones, lo han dicho ya varias comparsas, pero es que es verdad, ya es un puro logro.
Entonces, pues intentar estar en los 15 y mantenerte en el puesto que has quedado anteriores años. Molt bé. O sigui, la principal meta seria quedar-se entre els 15 primers, però suposo que si podem... Igualar la de l'any passat estaria molt bé. Sí, amb això o ja... Seria interessant. Quizá, també. Sí. Molt bé. Doncs escolta, abans us ho he dit, vosaltres voleu la tassa, la posem aquí perquè es vegi també. Voleu participar amb nosaltres? Què? Sou atrevits vosaltres o no? Hombre, i tant, tu que sí. Sí? Escoltàvem aquesta cançó, eh? Vosaltres us atreviríeu a cantar-la? En plan karaoke? Sí. Sí? Jo crec que sí. Vinga, posem karaoke a la pantalla. I els nostres convidats... A veure què tal canten, eh? Perquè ja sabem que la gent de les comparses és molt artista i volem conèixer totes les seves vessants. Bueno, cantar. Vinga, a veure. Solo... Ah, no. No. ¿Quieres remedio para tu dolor? Espérate. Nadie te lo hace mejor que yo. No. Que nadie se apague la situación. Tú sabes que yo no te dejo plantao. Calmao, que yo voy de camino, amor. Calmao, que yo voy de camino. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. Nos quedamos en la cama, sin pijama, sin pijama. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa. Nos quedamos en la cama, sin pijama, sin pijama. Molt bé, ho heu fet bé, no? No s'ha comptat, vinga, va, va, va. No, no, que us l'heu guanyat. Molt bé, vinga, aquí la tenim. Vosaltres, en record del programa. I nosaltres seguim, eh? Volem seguir analitzant. Ens explicàveu l'objectiu d'enguany, no? De, sobretot, quedar-vos en les 15 primeres classificades. Si pot ser, doncs anar pujant també una mica els esgraons de la classificació. I per això necessitem una bona temàtica. Què ens heu preparat per enguany? Quina és la temàtica? Quin és el secret? Pues la temàtica és el Gran Lago de los Cisnes. El Gran Lago de los Cisnes. Jo me vaig apuntant les temàtiques. Molt bé. En què consistirà això? Bueno, todo el mundo conoce la historia, la gran historia de amor del ballet, ¿no? El Lago de los Cisnes. Uh-huh. Pues como su temática dice, es un ballet. Muy entonces bien. Lo que vamos a ofrecer, bueno, vamos a intentar ofrecer, son unos bailes muy finos, muy... Intentar muy contemporáneo. Sí, intentar representar un poco lo que es la obra del Lago de los Cisnes. Portar-la al carrer, no? Exactament. Com decidiu les temàtiques? Feu alguna mena de reunió, assemblea, amb pluja d'idees o com ho treballeu això? Depende del año porque hay veces que sí que te cuesta un poquito más, entonces nos juntamos el equipo de diseño y valoramos a ver qué podemos hacer, tenemos estas ideas. Y este año, por ejemplo, no, este año estuvo muy claro. Sí, queríamos ir de algo con un poco de iluminación que cambiara nuestro rollo. Dijimos, pues el Lago de los Cisnes puede ser. Alberto propuso la temática y la verdad que nos pareció genial y dijimos, venga. Sí, no costó nada. A l'inici del programa veiem aquest vídeo que ens heu fet i que agraïm, que us demanem a totes les comparses saludant-nos. Quan heu començat ja amb els assajos vosaltres? En quin mes? Quant de temps porteu treballant? Octubre o así, empecemos los ensayos ya. Sí, solemos empezar los ensayos bastante adelantados porque, bueno, nos gusta pulir bastante los bailes, creemos que al fin y al cabo el impacto visual es importante, entonces pues estar avanzados y poder pulirlos cuanto más tiempo, mejor. ¿Son ensayos semanales, supongo? Sí, son semanales cada domingo y después cuando ya pasa Navidades intensificamos a dos veces a la semana. ¿Al local o al carrer? Ensayamos... Sí, tenemos un colegio, un patio de un colegio, y allí ensayamos. Bueno, aquesta setmana us heu quedat una mica sense poder assajar, no? Amb aquest temporal que estem... Bueno, no coincide, no coincide l'ensayo. Molt bé, doncs ja us he preguntat l'objectiu, per tant, suposo que... Quin balanç faríeu de la passada edició, ja en plan general, eh? Amb totes les comparses? No sé si hi ha alguna temàtica, alguna comparsa en si que us va especialment impactar o cridar l'atenció. Pisa. Es que es lo que hablamos, que cada año es tan difícil el carnaval y a mí es que no dejan de sorprenderme año tras año todas las comparsas, porque la verdad que es, hay un nivelazo increíble en el carnaval de Tarragona y yo cada vez que veo las comparsas digo, madre mía, esto está súper difícil. Sí, sinceramente que Tarragona está en un nivel muy alto, así que la verdad es que es de dar enhorabuena a todas las comparsas, uh-huh. Porque está dejando el carnaval en una muy buena posición y yo creo que aparte esto se tendría que aprovechar un poquito más, darle un poco más de impulso al carnaval de Tarragona, que creas que no, parece que no, pero está como un poco escondido aún. Yo creo que se puede potenciar más, abrirlo más al mundo y
y los ingredientes los tenemos, así que todos tenemos que seguir por ese camino. I d'aquí l'aposta de Ràdio Ciutat de Tarragona, de tenim un carnaval que no té res a envejar, no? Doncs fomentem-lo i donem-li difusió. Doncs Alberto Vázquez, director de la Compassa Spectrum i també de la part creativa i de disseny, i Luisa Ortega, tresorera i membre també responsable de disseny de la Compassa, junt amb la companya, la membre de la Compassa, que avui ens ha lluït aquesta temàtica, la Judit Almazán. Gràcies a tots tres per haver-nos acompanyat avui, aquesta setmana, avui dijous, aquesta cobertura carnaval. Esperem que tingueu molt bon carnaval i que tingueu molt bones posicions i l'any que vinent, així torneu a explicar-nos-les. Moltes gràcies. Gràcies a ti, Adrián. Gràcies. També gràcies a vosaltres, els de casa, que cada setmana esteu atents a la cita, al programa. Ara ja sabeu que l'únic que queda és que a les xarxes socials compartiu, feu difusió i deixeu els vostres comentaris en el programa. Ens retrobem aquest proper dissabte a Cobertura Carnaval. Gràcies.